Bé, doncs aquest any és el 12è concert combinat amb patinatge de la Festa Major, que l'organitza la secció de patinatge del Club Poliesportiu Puigcerdà. És una de les seccions més antigues del Club Poliesportiu, de fet fa gairebé 30 anys que existeix. Es va crear a principis dels anys 80, jo de fet en vaig ser membre en els seus orígens, des del 83 fins al 87, i fa uns anys es va tenir la iniciativa de crear aquest concert per la Festa Major i de traslladar el que es feia a l'embalat, portar-lo aquí a la pista i que la secció, juntament amb l'orquestra, doncs fes aquest concert que és únic a Espanya, jo crec. No hi ha cap lloc que per la Festa Major combinin el patinatge amb la música i amb la dansa. L'orquestra portem molts anys actuant, més de 50, i la veritat que és la primera vegada que fem un acompanyament de patinatge així artístic, diguéssim, sobre gel. Per tant, per nosaltres és una experiència inolvidable. Nosaltres ha anat molt bé, he tingut l'ocasió de parlar amb un dels entrenadors i m'ha dit que ha estat bastant sincronitzat, cosa que és difícil, nosaltres no ho havíem fet mai, i estàvem una mica pendents de quan acabarien, com anava la coreografia, tot i que no la coneixíem, però la veritat és que per nosaltres creiem que ha estat molt, molt ben coordinat i ha estat realment emocionant veure quan sortien caracteritzats els patinadors amb la cançó que anàvem a interpretar. Hi ha hagut moments inclús per nosaltres emocionants.
Agrair molt especialment la tasca que fan al llarg de tot l'any, especialment per organitzar aquest concert, als membres de la secció de patinatge del Club Poliesportiu Puigcerdà, als membres també de la Junta, als entrenadors i entrenadores i sobretot tots els patinadors i patinadores. Heu vist que hi ha gent de totes les edats, des de ben petits fins a adolescents. La veritat és que molt bé, ha sigut molt elegant. Jo crec que a tota la gent li agrada molt i és un acte plenament consolidat de la nostra festa. Estic convençut que el podrem repetir en els propers anys i la veritat és que molt content i molt satisfet perquè en el fons fem festa, ensenyem també el que tenim a Puigcerdà i una de les coses més característiques que tenim a Puigcerdà són els esports d'hivern i sobretot els esports de gel. I esperar que l'any que ve hi podrem tornar i que aquesta nova fornada de petits patinadors que van creixent, mica en mica vagin millorant i els puguem veure competint a campionats d'Espanya, campionats d'Europa i per què no en unes Olimpíades.